Em va fer especialment gràcia perquè jo vaig ser de les primeres dones que vam poder accedir als anticonceptius, perquè la pastilla va ser un gran aconteixement per nosaltres, però el que no sabia jo fins ara, fa poc, és que quan es va fer la recepta de les pastilles a les dones no s'havien fet assajos clínics. Hi havia tantes ganes de prendre la pastilla que permetés oblidar-se del problema de l'embaràs, que es va vendre sense haver fet el que avui en dia es fa amb tots els medicaments, que és un assaig clínic amb diferents fases per comprovar la seva inocuïtat. I naturalment la pastilla no és innocua. No ho era i encara no ho és. O sigui que s'ha de tenir molt en compte aquest tema de l'interès de les farmacèutiques i no refiar-se inclús de la literatura. O sigui, hi ha hagut denúncies d'articles mèdics, científics, fins en el New York Times, denunciant que determinats articles havien estat escrits en el laboratori farmacèutic, pagats després a una personalitat dintre del tema que havia signat sense cap mena de responsabilitat amb el que estava escrit. O sigui que necessitem agències que avaluïn, agències independents que avaluïn els medicaments, que avaluïn la forma de donar-los. Aquesta seria en resum una de les aportacions que cal fer quan es parla de medicalització. O sigui, tots els països que tenen una sanitat pública necessiten agències que avaluïn els medicaments, que avaluïn la seva inocuïtat, la seva eficiència, o sigui, l'interès del medicament en relació amb el preu, i que després siguin independents, que no depenguin de la indústria tal com es fa fins ara. I llavors una de les coses que també és importantíssima juntament amb això és que per poder tenir això cal una sanitat pública molt forta. Cal que no hi hagi una cosa, la sanitat pública, i una altra, l'atenció sanitària, separades. Han de ser les dues juntes per poder tenir una coordinació lògica i correcta. I jo ja no continuo sobre això. Si per cas en podem fer el debat amb una altra pregunta i li passo el micròfon a la Roser.